La 32a edició del concurs de teatre Vila de Mislata 2014 ja està cada vegada més a prop. Per el moment, l'Ajuntament de Mislata, patrocinador d'aquest certamen, ja ha publicat les bases que regiran aquest any. Com tots els anys, podran participar qualsevol grup de teatre sense ànim de lucre que no tinga estructura empresarial, independent o associat a tot tipus d'associació o institució cultural o lúdica que represente una obra en la qual el valencià sigui el vehicle d'expressió artística i tinga la seva seu social a la comunitat valenciana. Els grups de teatre interessats hauran d'omplir la fitxa d'inscripció i presentar-la per correu postal o electrònic amb altres requeriments al voltant de l'obra que vaig a ser representada, fins al 27 de juny de 2014, dia en què finalitza el termini d'inscripció. La selecció dels grups que participaran finalment es comunicarà durant la primera setmana de juliol. Unes obres que continuaran tenint lloc al Teatre del Centre Cultural de Mislata, a l'Avinguda Gregorio Gea, durant els divendres compresos entre els mesos de setembre a desembre. Totes les obres representades estaran establides en una sola categoria i opten al primer, segon i tercer Premi Vila de Mislata, al Premi Accessit, al Premi a la millor estètica de conjunt i al Premi Matías Ruiz a la correcció en l'ús de la llengua i la dicció, patrocinat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Tots dotats d'una remuneració econòmica des del 1.000 fins als 3.000 euros. A més, es farà entrega d'una sèrie de premis honorífics com el Premi de l'Espectador, el Vila de Mislata a millor actriu, actor, actriu de repartiment, actor de repartiment i millor direcció. Però tots els grups participants que no obtinguen cap premi econòmic rebran una ajuda de 500 euros. Uns premis a càrrec, en su majoria, del jurat proposat per l'organització, format per 5 persones vinculades al món de les arts escèniques i de la cultura valenciana. Estos es faran públics i es lliuraran alhora en un acte que s'anunciarà oportunament i que, com tots els anys, comptarà amb un espectacle teatral professional. Una nova edició, la que fa 32 del concurs de teatre Vila de Mislata, que cada vegada compta amb més èxit i prestigi a la nostra comunitat, ja que augmenta el nivell cada any. I, a més, es tracta d'una forma de fomentar la cultura i la llengua valenciana a estos moments tan difícils.